Àlex Segura porta 8 anys practicant el parkour. Diu que des d'aleshores li ha canviat la vida i vol que altres persones puguin experimentar el mateix. Per això aquesta setmana està donant classes a l'Institut Plamarcell Marcell de Cardedeu sobre aquesta disciplina física que es basa en desplaçar-se d'un punt A a un punt B utilitzant el propi cos de la forma més ràpida. Porque a mí me hubiese encantado cuando yo empecé a saltar que hubiera venido gente a mi instituto a darme clases, bueno, a mi instituto, a mi localidad, a cualquier sitio, porque nosotros cuando empezamos en 2007-2008 éramos muy, muy pocos. Entonces, aprendíamos entre nosotros mismos, pero nunca teníamos un profesor, alguien que nos guiara, que nos llevase por el buen camino. I és que darrere d'aquests salts hi ha tota una filosofia. Un dels seus lemes és ser i durar. Si tu entrenas para fortalecerte físicamente, mentalmente también, para hacer saltos que, nunca, que no te lastimen el cuerpo. Es decir, que hacer tus saltos que estén sempre dentro de tus límites. A dia d'avui, però, encara hi ha molt desconeixement sobre aquest esport i per aquest motiu molts ho continuen associant a actes vandàlics.